Les ulleres de la senyora Canitxa. Oh, que vols venir a jugar a casa meva? No, és massa avorrit. Avui tinc ganes de viure una aventura. Una aventura? Com vols viure una aventura aquí, al mig del carrer? D'aventures te'n poden passar a tot arreu. Guaita! Què és això? Deuen estar fent obres. I mira, allà hi ha una cosa que brilla molt. Potser és... potser és un tresor. Sí, vols dir? Però, Llorenç! Misha, què hi vens a fer, aquí? Jo? No res. Sobretot, no entreu per res al solar. Ara hi vindran a fer unes obres i no s'hi podrà entrar. Amb tantes màquines que hi haurà, podríeu prendre mal. No, no. Jo no hi entraré. Ni jo ni ningú, eh? Ai, que ets bona, minyona. Molt ben fet. Llorenç, sort que ha sortit del solar. La senyoreta m'ha dit que hi faran obres. No s'hi pot entrar. Doncs mira què he trobat. De qui són? No ho sé, però i que em queden com si fossin meves. He perdut les ulleres de sol al solar. Si les trobeu, poseu-vos en contacte amb la senyora Canitxa. Oh. Firmat, senyora Canitxa. Doncs han planat tota la ciutat amb aquests cartells. Em fas un favor? Li pots anar a tornar tu les ulleres, sisplau? Per què jo? Però si te les has trobat tu... Sí, però quan arribi a casa, la meva mare em dirà que no vol que entrem al solar, que hi han de fer obres i que... i que podríem prendre mal. Tens raó. Si li torno les ulleres a la senyora Canitxa, la meva mare sabrà que he entrat al solar. Els hi tornes? Però, Llorenç... Va, tu segur que no et renyaran. Doncs jo no ho veig tan clar. Però com és que va entrar al solar? Eh? Perquè per anar a la perruqueria faig drecera travessant el solar. Sabeu la volta que he de fer? Si no, per arribar fins a la perruqueria m'he de fer un fart de caminar. Però que no sap que ara hi estan fent obres al solar? No s'hi pot entrar. Podria haver pres mal. Sí, sí, prou que ho vaig veure. Vaig ensopegar amb una formigonera i em van caure les ulleres. I, és clar, com que sense no m'hi veig, no les vaig poder trobar. Oh. Doncs li direm a l'alcalde que fins que no s'acabin les obres s'ha de prohibir l'entrada al solar perquè és molt perillós. Ui, ui, ui. Tenim un problema. Ja ho crec, que tenim un problema. Sí? Quin? Que hem trobat les ulleres de la senyora Canitxa. Fantàstic! Però no els hi podem tornar. Per què no? Doncs perquè si ho fem, sabran que hem entrat al solar i llavors ens renyaran. Ah, doncs li hem de tornar les ulleres sense que sàpiga qui les ha trobat. Idèntiques. Són idèntiques! Genial! Ara tenim unes ulleres noves, però encara no sabem com tornar-los-hi. Doncs és molt fàcil. No els hi tornem. Que les trobi la senyora Canitxa al lloc on les va perdre. Les deixarem al mateix lloc on tu les has trobat. Però això vol dir que haurem de tornar a entrar al solar. Sí, però ho farem per una bona causa. Oh, hola! Senyora Canitxa, hola, aquí, aquí baix, sóc l'Hilari. Oh, i hola, bufó. És que sense les ulleres no veig res. De fet, venia a parlar-li d'això. He vist una cosa que brillava al solar i he pensat que potser eren les seves ulleres. Ah, sí? Quina alegria! Vingui amb mi. Oh! Veu aquella cosa d'allà que brilla tant? La veritat és que no. Com que no porto les ulleres, no m'hi veig gaire. Jo hi entraria, però és que la meva mare m'ha dit que no ho fes. Ah, no passa res. Ja hi entro jo. Més endavant! Una mica cap a la dreta! A la dreta! No, no! Cap a la meva dreta! Que vaig bé per aquí, nois! No, no! Ha passat de llarg! Enrere! Enrere! Oh! Òndia! I ara què? Què hem de fer? Som-hi, va!
Oh, quin mal! Nois, he tornat a relliscar! No pateixi, senyora Canitxa! Ara la traiem d'aquí! Oh. Ai, gràcies! M'heu salvat! Oh, mireu! Les meves ulleres! Per fi les he trobat! He caigut a dins d'un pou d'aigua molt fondo i de sobte he notat la presència de tot de bèsties aquàtiques, cocodrils, balenes, una aleta de tauró, però per sort han arribat aquests tres nens tan valents i m'han salvat. Un aplaudiment pels nostres herois! És veritat el que diu la senyora Canitxa? Heu entrat al solar per rescatar-la? Per què? Que no hauríem d'haver entrat. Esclar que sí! La senyora Canitxa estava en perill. Home, tant com en perill. La pròxima vegada aviseu un adult. D'acord. Nens, moltes gràcies per haver-me ajudat. Ara me'n vaig a casa, que amb tantes emocions estic una mica marejada. És que no tenia vidres per fer les ulleres i he fet servir els del meu calidoscopi.